Hola, bones tardes, com estàu? Som en Jurem Monà. Vos tocaré un parell de cançons en les meves guitarres. Lo primer, no vull començar sense agrair a l'Ajuntament de Marratxí, la iniciativa que ha tingut. I la veritat és que quan me varen cridar me va fer molta il·lusió perquè pensessin en jo per fer-vos aquest confinament més bo de dur, me va il·lusionar. Començarem amb un tema que es diu UX6051, que és un viatge de Barcelona a Mallorca, que és el que intentaré fer ja un poc aquests 20 minutets. Això era UX6051. Ara tocaré un tema que es diu 55%. Thank you.
Ara tocaré una cançó que es diu 1994. I és perquè quan jo era petit vaig establir veies les sèries i les pel·lícules que tothom deia este ha sido el mejor año de mi vida. I jo amb 8-9 anys vaig dir el meu millor any de la meva vida, quin ha estat? I vaig pensar el 94. No per res en concret, sinó per fer-me l'adult. Havia de tenir un any. I 1994 va ser el millor any de la meva vida. I li vaig fer una cançó. Ara que som un poc més gran. Ara vos vull tocar només una mostra, no molt ambiciosa, només des del meu màxim respecte de la primera cançó que va començar aquesta col·lecció de cançons, que se diu De nou 28. I sempre que l'he compartit amb gent, molta gent que estim m'ha fet el comentari que té un aire de Requiem. I la vull dedicar en els familiars de les víctimes de tot això, perquè no a tots mos ha tocat, però som conscient que hi ha molta gent que no s'ha pogut despedir dels seus i vull fer el meu petit homenatge des del màxim respecte a aquesta gent. Thank you.
Ara faré un tema que se diu UX 6006. És un localitzador de vol de Mallorca a Barcelona. És la tornada. El que vol dir, és un localitzador de vol de tornada perquè jo he de tornar. M'agradaria quedar allà amb altres, però he de tornar. Res, no sé què anava a dir, anava a tocar, no anava a dir res, però en van. Thank you.
Vale, gràcies a tots els que m'heu escoltat. Només vos volia dir una coseta per acabar, que és que aquí, a Barcelona, que ja he quedat confinat aquí, mos compten pels informatius i un poc tot que Balears és una de les comunitats que ho està fent millor. No fluixeu, orgullo de Puma. Fins aviat, gràcies.